Admiració egotista a la baix. Admira sempre saber dir. Admiració al nostre reconeixement cortes de la semblança d'un altre amb nosaltres. Mirades astutes, rialles silencioses, olles que observen sense deixar-se enganyar. Egotista. I sobre l'egotisme va escriure: egotista, persona de gust baix, més interessada en si mateixa que en mi. Somriures curts, pensaments propis, egoisme subtil, tothom mirant-se a si mateix. Entre rialles i ironia, entre mirades i judicis, aprendrem a veure'ns i a reconèixer-nos. Clic, ting. Jo afegiria entre silencis i sospirs, entre petits revelacions, la ironia et recorda que tot gira al voltant de nosaltres. Reflexions compartides.